esquina um amigo, em cada rosto igualdade, Grândola, Vila Morena, terra da fraternidade. Sombra do mar. If you're going to try, go all the way. Otherwise, don't even start. If you're going to try, go all the way. This could mean losing girlfriends, wives, relatives, jobs, and maybe your mind. Go all the way. It could mean not eating for 3 or 4 days. It could mean freezing on a park bench. It could mean jail. It could mean derision, mockery, isolation. Isolation is the gift. All the others are a test of your endurance, of how much you really want to do it. And you'll do it, despite rejection and the worst odds. And it will be better than anything else you can imagine. If you're going to try, go all the way. There is no other feeling like that. You will be alone with the gods, and the nights will flame with fire. Do it. Do it. Do it. Do it. All the way. All the way. Hola, bona nit. En nom de la territorial de Sabadell per la Independència us volem donar les gràcies per la vostra assistència i especialment volem donar les gràcies al president Mas i a Jofre Llombart. Us voldria explicar també una miqueta per què hem posat el Grândola Vila Morena, perquè és una cançó que va lligada a la llibertat. És una cançó que cantaven en la Revolució dels Clavells a Portugal, l'any 74, i és una cançó que va lligat a la llibertat i parla de que el poble és qui governa. I és realment el que estem fent, que el poble és el que demana que es facin el que demanem que estem fent, que es poder votar, i que realment volem agrair que els nostres polítics ens estan seguint el que nosaltres estem demanant, i que fruit de tot el que estem demanant estan patint el que estan patint pel que és el judici del 9N. I agrair al president Mas i demanar que no defalleixi, perquè nosaltres estem aquí al seu costat i volem agrair tot el que està patint personalment, perquè nosaltres estarem al seu costat i aquí ens té. I que continuem
amb el vídeo de l'electronèmia és demanar que continuem, que estem cridats personalment a continuar el procés. És allò que ens pot demanar fer certs sacrificis, vindran moments durs, moments que ens haurem de mobilitzar i és una crida personal a que realment el que estem volent fer ens tocarà fer el nostre petit esforç. I us demanem fer aquest esforç, que fruit d'aquest esforç és l'ànima de l'Assemblea, que per això hi som, per empènyer, i que continuem endavant i que, com diu el vídeo, fes-ho, seguim i que estarem al davant fins al final. Per tant, gràcies i endavant. Us explico la mecànica. La mecànica ara encetaran un debat, una miqueta conduït pel Jofre, fent a base de preguntes, i en un moment donat ja obrirem el torn de paraules al públic. Es demana que les paraules siguin breus i concises perquè puguin anar al màxim de participació possible. Per tant, us deixo amb ells. Moltes gràcies. Bé, bon vespre a tothom. Moltíssimes gràcies. Gràcies a l'Assemblea, gràcies a Òmnium per haver organitzat aquest acte, gràcies a Caixa Sabadell per haver-lo volgut acollir, gràcies al president Mas per ser avui aquí i gràcies per haver confiat en la meva persona per humilment dirigir-lo el millor que sàpiga. Abans que res, m'agradaria explicar, ell suposo que ho explicarà, que Sabadell és l'únic lloc de Catalunya on el Mas no és el Mas. El Mas, l'Artur és el Gavarró. El Gavarró. És el Gavarró. Si ho vols explicar, president. Ja ho saben, ja ho saben. No tothom, no tothom. No tothom. Vols dir que no? Ja ho sabeu, poc o molt que de fet Gavarró a mitges també, ja hauria de dir Miralles i Argemí, perquè la meva àvia materna, la mare de la meva mare, era filla de Sabadell, es deia Irene Miralles Argemí i aleshores es va casar fa molts anys enrere, com és normal, no? Fa molts anys enrere es va casar amb un home que es deia Antonio Gavarró, que era fill de Valls. Van viure a Reus durant tota la Guerra Civil i després de la Guerra Civil l'àvia de Sabadell va dir jo vull anar a Sabadell. I l'avi va agafar les maletes i va venir cap a Sabadell i s'hi va passar tota la vida i tots els meus records de petits fins als 18 anys que va morir l'avi i més enllà són precisament d'anar a casa als avis, al carrer de la Indústria, els meus cosins Gavarró, aquest sí Gavarró, de Sabadell, totes aquestes històries que he explicat algunes vegades i que no són històries, sinó simplement recordatoris de coses reals que formen part de la meva vida. La vinculació del president amb el Vallès Occidental no acaba aquí perquè també va jugar a futbol amb el júnior de Sant Cugat. També. Això d'haver seguit durant tant de temps l'activitat política a vegades fa que te'n recordis de moltes coses. Va jugar a futbol. Era el Fletxa Negra, de lo ràpid que anava, sí o no? Sí o no? Em deia l'entrenador, un entrenador em va dir el Fletxa Negra. El Fletxa Negra. En qualsevol cas... Jugava al mig camp i anava endavant i endarrere, i després em van posar d'extrem, fixa't. Per extremista, això. A l'extrem. Després els extrems han canviat, les corredisses també, i m'imagino que les travetes també han canviat de naturalesa. Les travetes, perquè tenim el president aquí 11 dies després, només 11 dies després, que hagi quedat vist per sentència el judici pel 9-N, que recordem van asseure al banc dels acusats no només el president, sinó també la vicepresidenta Joana Ortega, la consellera Irene Rigau, i d'aquesta causa també dilluns que ve comença a Madrid també el judici pel qui va ser conseller Francesc Homs. I agafem el president enmig d'una setmana molt intensa perquè tan bon punt marxi d'aquí, demà se'n va al País Basc, on farà una estada de 2 dies i on un dels plats forts serà demà a aquesta hora. Però a Sant Sebastià tindrà una xerrada amb una altra persona que sap què és això de tastar el gust de l'estat espanyol, que és Juan José Ibarretxe. Demà a Donosti, el president Mas i el president Ibarretxe, l'Endacari Ibarretxe, i 24 hores aquí abans ha volgut estar aquí el president Mas. Bé, jo crec que el que es pregunta aquests dies la gent, i podríem començar per aquí, és tot això com acabarà.
Crec que amb això podríem estendre'ns tot l'acte, però crec que és la pregunta que més interessa a la gent. Tot això com acabarà? Després podem anar detallant, però, president Mas, tot això com acabarà? Jo també m'ho pregunto, això, en la intimitat. Tot això com acabarà? Sé que és la pregunta que es fa a moltes persones, és lògica, en el punt que hem arribat. Tinguem en compte que fa tot just 4 anys que va començar tot aquest procés, setembre del 2012. Per tant, portem temps, però tampoc portem una eternitat, com a mínim des del començament d'aquest procés sobiranista. I efectivament estem en l'any més decisiu dels darrers 5. És exactament així, no? Com acabarà? Jo, si us he de ser honest, al 100% no ho sé, perquè no tinc cap bola de vidre i per tant no sóc adiví i per tant no ho sé com acabarà. Però crec que depèn molt de nosaltres. Crec que depèn molt de nosaltres. Evidentment que ens posaran totes les travetes possibles i alguna més. Quan us imagineu una traveta penseu que multipliqueu-la per uns quants més, perquè ho intentaran. Van a rebentar-ho tot. Parlant clar, van a rebentar-ho tot. Ara, també és veritat que fins ara això s'ha portat a Catalunya d'una manera molt clara, molt neta, molt cívica. El 9 de novembre de l'any 14 ens van dir que no votaríem i vàrem votar. Ara, evidentment, no es pot tornar a fer el mateix, s'ha de fer una cosa diferent, s'ha de fer un referèndum, i jo tinc l'esperança i la confiança que els que estaran al govern, amb l'ajuda de tots els que estem fora, que els volem ajudar i que els ajudarem, sabran trobar la manera de que aquest any el compromís aquell de fer el referèndum també es faci. I fixeu-vos una cosa, i aquí contesto una part de la pregunta, només fent el referèndum ja hem guanyat. Només fent el referèndum ja hem guanyat. Home, si a més guanya el sí, doncs dòmino, no? Ja està, perfecte, és el que hem d'anar a buscar, que guanyi el sí. Però el fet de fer el referèndum ja és una victòria, perquè en el fons és la demostració de que exercim el nostre dret a decidir. No que el proclamem, que l'exercim. I aquí està la clau. Per això no ens ho volen reconèixer de cap manera. Fixeu-vos que no ens neguen la independència, no. Això és una trampa que ens posen. No és que ens diguin que no a la independència, que efectivament la Constitució espanyola no ho permet. És que no volen saber quants som a favor de la independència. I això no és la independència, això és un referèndum, que és molt diferent. Ara parlarem dels detalls d'aquest referèndum perquè crec que també pot ser de molt interès. Abans, un parell de coses. La primera, soc un desastre en tracte protocolari. M'he oblidat de donar-li les gràcies a l'alcalde de Sabadell la seva assistència aquí en aquest acte. Segona cosa, quan parlem de com acabarà, jo crec que realment ningú pot dir, perquè em sembla que hi ha 3 factors i si voleu els podem anar detallant. És què farà Catalunya, perquè és qui ha de donar el primer pas, com reaccionarà l'estat espanyol i després com reaccionarà Catalunya a la reacció d'aquest estat espanyol. Anem a pams. Parlem primer de Catalunya quan faci el primer pas. El farà abans del setembre promovent un referèndum unilateral? El farà com a màxim al setembre, no necessàriament abans, com a màxim al setembre. I com a màxim vol dir que pot ser al setembre o una mica abans. En forma de referèndum? Home, a l'agost no, No, ja m'imagino. A l'agost no. Podeu fer els vostres plans. No, vaja, però això vol dir que ha d'estar convocat abans d'anar de vacances. Això deixem-ho a criteri, això us ho dic per experiència, deixem-ho a criteri dels que estan en el govern, perquè els que estan en el govern necessiten un marge de maniobra per fer les coses i les han de fer en el moment oportú. Per tant, si ho volen fer al setembre i volen convocar no sé quan, doncs deixem-los que ho facin. A vegades és fàcil criticar el que fan en allà, no? Però jo us dic per experiència que en aquest tipus d'operacions tan complexes s'ha de donar un marge gran de confiança en els que han de fer les coses. I en aquest cas és el govern. I el Parlament. El govern i el Parlament. En el cas d'unes eleccions normals i corrents s'ha de deixar 55 dies de marge, hi ha 55 dies de marge entre que es convoquen les eleccions fins que se celebren. Això és completament nou. No sé si el marge ha de ser el mateix. Per això li preguntava... No necessàriament. No necessàriament. Per això fixeu-vos, com que hi haurà una llei aprovada pel Parlament de Catalunya abans de l'estiu, probablement, o durant l'estiu, que habilitarà
a la Generalitat, Parlament i Govern per fer el referèndum, encara que després aquesta llei durarà exactament 24 hores perquè el govern espanyol se la carregarà a través d'un recurs en el Tribunal Constitucional, això ja sabem com va, malgrat que això, quan aquesta llei serà la que preveurà, la que fixarà els termes, no només els terminis, sinó els termes, les condicions, les garanties amb què s'ha de fer un referèndum, perquè es tracta de fer un referèndum com il faut, és a dir, un referèndum amb tots els ets i uts. Si això vol dir unes condicions i unes garanties, i això és el que fixarà aquesta norma que aprovarà el Parlament de Catalunya. No serà cap sorpresa, per tant, que tota la maquinària estatal tiri per terra aquesta llei que habilitarà el referèndum. Quan estigui suspès el Tribunal Constitucional, què creu vostè, president, que han de fer les institucions catalanes? Doncs miri, el que han de fer les institucions catalanes aleshores és, si no hi ha hagut cap altra manera d'acordar els termes d'aquesta consulta o d'aquest referèndum, que és el que volen les institucions catalanes. Recordeu que el president Puigdemont se'n va fa pocs mesos a Madrid i li diuen al president Rajoy: Presidente, anava a dir Mariano però no hauria sonat. Presidente, li diu, podemos hablar de... Li diu el president Puigdemont en nom del govern. Podemos hablar de la fecha, podemos hablar de la pregunta y podemos hablar de las condiciones para hacer un referéndum pactado. Resposta. Fixeu-vos que això és una proposta, home, de bon rotllo, no? De dir, escolta'm, tenim el que tenim, això ho hem de fer, tenim una gran majoria de la població catalana a favor de fer un referèndum, però l'actitud de les institucions catalanes no és fer-ho com vulguem nosaltres, és fer-ho d'acord amb l'estat espanyol. Igual que els escocesos van aconseguir un pacte amb els britànics, igual que els quebequesos van aconseguir un pacte amb els canadencs. Nosaltres ho volem fer així. Ara, quan a l'altre costat tu vas picant a la porta contínuament i ningú obre la porta, o si te l'obren et donen un cop de porta, i alguna cosa en sé, doncs, escolteu, arriba un moment que aleshores l'única decisió que tens tu a les teves mans és o tiro endavant o plego. I entre plegar i tirar endavant, què penseu que han de fer les institucions catalanes? Tirar endavant. Perquè si l'alternativa és plegar, tirar la tovallola, ja només te'n queda una d'alternativa, que és tirar endavant. Tot i que tu el que voldries és pactar les condicions. Per tant, la porta per pactar les condicions s'ha de deixar oberta fins a l'últim moment, fins al darrer moment, sabent que és gairebé impossible que es pactin aquestes condicions, que és gairebé impossible que el govern espanyol s'hi posi a to i que per tant arribarà un moment en què la decisió serà hem de tirar endavant. En aquest tirar endavant recordeu també, Jofre, que és bàsic allò que deia al començament, Baró, que és, no és només les institucions catalanes, és les institucions catalanes amb la gent que ha empès tot això des del principi al costat, perquè les institucions catalanes soles són massa febles i massa dèbils com per enfrontar-se a tot l'estat espanyol. Això o ho fan les institucions catalanes amb la gent al costat o és molt complicat de fer-ho. I el 9 de novembre de l'any 14 el govern hi era, la logística estava preparada, l'empenta s'havia donat, l'impuls hi era, el compromís hi era, les urnes estaven preparades, la pregunta era la que era, però sense 42.000 voluntaris i 2.300.000 persones anant a votar, allò no hauria sortit bé. Per tant, la clau està en la bona simbiosi, la bona combinació entre institucions i gent mobilitzada. En un estat que no només no permeti el referèndum, sinó que el combati, la logística tècnica de muntar un referèndum com es fa? I amb això parlo de cens, d'organització, habilitació d'urnes, etc. Doncs aquesta precisament és la gran complicació. Quan el 9 de novembre de l'any 14 ens vam trobar amb aquesta situació, en aquell moment no vam tenir més remei que prescindir de l'administració com a tal, perquè no podia donar prou garanties de que se celebrés bé, i organitzar aquella consulta a base de 42.000 voluntaris que ens van ajudar decisivament a que allò tirés endavant. Recordeu de tota manera que la diferència entre aquell moment i ara és que en aquell moment no teníem en el Parlament de Catalunya una majoria a favor de la independència.
teníem una majoria a favor del dret a decidir. Ara tenim una majoria, després de les eleccions plebiscitàries del 2015, a favor de la independència. 72 diputats i diputades. Bé, ara estem en aquest punt en què hem de donar aquest pas decisiu. Recordeu també que en el full de ruta inicial aquest referèndum no estava previst en aquest moment, sinó que es va introduir aquest estiu passat. I ara, doncs, una vegada introduït, doncs, s'ha de fer. No? Tècnicament serà molt complicat, perquè l'estat espanyol ho intentarà rebentar tot. I té força per fer por. Té força per fer por. I a vegades gent que s'hi juguen molt a nivell personal, doncs, davant d'aquesta pressió acaben no tirant del tot endavant. No? Llavors és quan hem de confiar que el govern actual, igual que el nostre va trobar la manera de posar les urnes i de que la gent pogués anar a votar, que aquesta vegada passi el mateix. Això és el que jo confio que passarà. Què creu que pot passar com a reacció de l'estat espanyol quan estiguin les urnes? Imaginem que s'aconsegueix, com el 2014, posar les urnes. Què creu o quin seria el principal risc? Que agafant-se a la proposta Juanlist Cebrián vingui la Guàrdia Civil i tregui les urnes, per anar a un extrem, o que la reacció, perquè el president i el ministre de Justícia és el mateix, tingui la mateixa reacció que el 9 de novembre. Deixar fer i no donar validesa en aquell referèndum, convidant a la gent del no a que no vagi a votar i que es pugui argumentar que amb una baixa participació aquells resultats no tenen validesa. Jo, Jofre, el que farà l'estat espanyol no ho sé. No ho sé. Sé el que poden fer, però no el que farà. Com a mínim compteu que faran, com a mínim, el que estan fent ara. És a dir, com a mínim enfilaran judicialment a totes les persones que us representin i que tirin endavant. Aquests quedaran absolutament enfilats. Amb una diferència amb nosaltres, que nosaltres, com que érem els primers, formalment no ho van fer gaire bé i es van equivocar bastant des d'un punt de vista del procediment judicial. Ara fan veure que no es van equivocar i que nosaltres ho vam desobeir tot, etc. Però quan sentiu els advocats, no sé si algú va poder seguir una mica el judici aquest d'aquests darrers 10 dies. No? Si sentiu els advocats defensors, per exemple, explicaven fins a quin punt els requeriments formals d'aquesta querella estaven mal fets. Però ara aquest error ja no l'estan cometent. A mi em van comunicar la suspensió del 9N a través d'un correu electrònic. Ara envien un oficial del tribunal, un per un, i els diuen, escolti'm, vostè signi aquest paper conforme l'hem advertit que això que està a punt de fer no ho pot fer i l'advertim de les conseqüències legals i per tant penals que podria tenir la seva actuació. M'explico, no? Sí. És a dir, que ara, com a mínim això, ho faran i ho faran millor, per tenir més força en aquests processos per la via penal. Ara, què més poden fer? Doncs, escolteu, poden fer més coses. A on no poden arribar? A on havien arribat sempre, que és enviar l'exèrcit. Això no ho poden fer. Però per sota d'això poden fer-ho tot. Per sota d'això. Aquí poden fer-ho tot. Només posar una mica l'oïda i ja veieu coses que surten. Ens han dit animalades aquests darrers dies com precintarem els locals. Bueno, precintar els locals no és tan fàcil, perquè igual que es precinten, es desprecinten. Però bueno, ells diuen això, precintarem els locals. No? Recuperarem determinades competències, això ho poden fer. Diuen que s'apliqui l'article 155 de la Constitució, que és el que permet la suspensió de l'autonomia. Això també ho poden fer des d'un punt de vista legal. Tot això ho poden fer. Ara, què faran? No ho sé. També han de calcular les conseqüències dels seus actes. Perquè com més bèstia sigui l'acció, més potent serà la reacció a Catalunya. I això hi han de comptar. I no sé si sempre hi compten del tot. Penseu una cosa, i el que vaig a dir ara no és una invitació en forma de provocació, que quedi clar. Però la Guàrdia Civil o la Policia Nacional o qualsevol policia pot actuar davant de 1.000 persones, de 1.500, de 2.000.
però davant de 2 milions no pot actuar. Pot fer res. M'explico? Absolutament. Em sembla que l'he entès. Doncs ja està. Si m'heu entès no cal afegir-hi més comentaris. El que... Quan us deia, no, depèn de nosaltres, és que realment depèn de nosaltres. Ara, també us hi afegeixo una cosa, no depèn només de la nostra voluntat, depèn també de la nostra intel·ligència d'organització. Perquè segons com fem les coses ens surt el tret per la culata, segons com fem les coses guanyem la partida. I aquí l'ANC i l'Òmnium i companyia, i l'AMI, totes les entitats del món sobiranista, moltes altres entitats que hi estan, fins ara han trobat les maneres que tota la mobilització de la societat catalana fos un exemple a tot el món. Si això ho fem bé i ho fem massivament, la partida del referèndum la guanyem. La de la independència no ho sé, perquè un referèndum sempre és una cosa oberta. Per tant, pot sortir que sí o pot sortir que no. De fet, ens interessaria molt que en la reclamació del referèndum i en la mobilització popular pel referèndum hi anés la gent del sí i la gent del no. Perquè ens estarem jugant el dret a decidir com a país i com a nació. Ens estarem jugant això. I aquí hi estan d'acord també un munt de gent que votarien que no a la independència. I ens interessa enviar missatges a tota aquesta gent, dieu, escolteu, també us necessitem pel que és fonamental, que és per l'exercici del nostre dret a decidir. Si el fem, aquest referèndum, ens farem respectar per molt temps. I el resultat ja el veurem. I espero que guanyi el sí. Jo faré tots els esforços, conjuntament amb molts que deveu estar aquí, perquè guanyi el sí. Però el fet democràtic és el referèndum i per tant aquí és on ens interessa guanyar aquesta victòria. Permeti'm que vagi a la derivada professional de buscar titulars i tot això, però he juntat un parell de coses que ha dit, que és referèndum pel setembre, o com a mínim que estigui calent de la qüestió pel setembre, més una mobilització. Una o més d'una? No, mobilització com a concepte social, per entendre'ns. Estem en un acte organitzat per l'Assemblea i per Òmnium, que són les responsables dels grans 11 de setembre. S'està imaginant, com que ha parlat això de la policia, que no pot fer front davant de 2 milions de persones, una manifestació o mobilització, no sé si l'11 de setembre o pels vols, que sigui paralitzant? És a dir, que d'allà no es mourà la gent fins que no es permeti votar? M'estic referint, no us puc concretar, perquè tampoc és una cosa que l'hagi de fer jo ni de bon tros. Jo puc fer la reflexió general i donar la idea, diguem-ne, també general. Jo m'estic referint a que en el moment en què l'Estat reaccioni, que reaccionarà per impedir el referèndum, en aquell moment nosaltres hem de tenir un esquema de mobilització organitzada que a l'Estat li posi molt difícil impedir aquell referèndum. O que el cost que hagi de pagar per impedir-lo sigui enorme, cosa que no li convé. Per tant, jo crec que en el punt decisiu en el qual ens trobem, ara hem de ser conscients que aquesta partida les institucions catalanes soles no la poden guanyar, però Catalunya sí que la pot guanyar. Sense les institucions tampoc es guanyaria, està clar, però amb la suma d'institucions més gent mobilitzada de manera ben organitzada, intel·ligentment organitzada, això no dic que sigui segur que la guanyem la partida, però la podem guanyar. La podem guanyar, no? I bé, això ens hi trobarem d'aquí al mes de setembre, ja veurem exactament el moment. Ha parlat d'aquesta manera preventiva d'actuar de l'Estat, és a dir, el 2014 va ser fets consumats, per entendre'ns, i ara el que s'està fent l'Estat és guardar-se les espatlles i actuar preventivament. Si hi hagués alguna inhabilitació preventiva de Carme Forcadell, del president Puigdemont, aquesta mobilització s'hauria de precipitar tan bon punt hi haguessin aquestes actuacions que serien ben visibles? Home, jo crec que hem d'aprofitar dintre del món sobiranista. Esclar, jo defenso aquesta idea i per tant pot haver-hi gent també en aquesta sala que hi estigui en contra, no? Però des del punt de vista del projecte sobiranista hem d'aprofitar totes les ocasions que se'ns brindin per enviar missatges potents a Europa i al món. Ara es va fer això. Quan es va fer el judici, el 6 de febrer, aquell dilluns, aquelles 40-50.000 persones que hi havia
a les portes d'un jutjat, cosa que no s'havia vist mai. Escolteu, això és un missatge d'una claretat i d'una potència molt gran. És a dir, en aquest sentit el judici no els hi podia sortir gratuït, ja que promouen un judici que no té cap base i que és una vergonya des de molts punts de vista, perquè el fan a més per la via penal, com si fossin delinqüents ordinaris gairebé. Doncs escolteu, almenys que paguin el preu de que es vegi a tot arreu que hi ha molta gent d'aquest país que això simplement no s'ho en passa i que de manera correcta i civilitzada estan allà donant un senyal molt clar. Doncs això d'aquí al setembre i fins i tot després del setembre, cada vegada que sigui necessari fer una acció, la que sigui, de suport clar i de missatge clar de que aquest no és un tema de 4 polítics, sinó que és un tema de molta gent d'aquest país, que són els que han impulsat tot això ho hem de demostrar contínuament, no? Perquè és la nostra força. Fixeu-vos una cosa, quines cartes té a la mà el govern i l'estat espanyol per aturar això, o per impedir-ho, o per rebentar-ho? Quines cartes té? Ja heu pensat alguna vegada? Té, jo us en diré unes quantes, i encara me'n deixaré. Té la Fiscalia. Té una bona part de l'aparell judicial. Té el control de l'aixeta, perquè la Generalitat avui dia no té autonomia financera, per tant tenen el control de l'aixeta i el juguen aquest control, fan servir. Tenen un munt de mitjans de comunicació que encara que no siguin públics canten la mateixa cançó o fins i tot l'exageren. Aquests darrers dies heu vist un president d'un grup de comunicació entrevistar-se amb un altre mitjà de comunicació dient que a mi m'han de posar a la presó. I no ho ha dit un polític o un diputat o un no sé què, ho ha dit un president d'un grup de comunicació. Per tant, tenen un munt d'aparell comunicatiu al seu costat que els hi fa la gara-gara. I si faltava alguna cosa, tenen la capacitat de relació internacional que tenen els estats. I per tant poden pressionar a tot arreu perquè nosaltres cada vegada que fem alguna cosa fora ens entrebanquem. Ho van intentar ara a Brussel·les amb el president Puigdemont, en Junqueras i en Romeva. Per aquesta capacitat de pressió internacional, de relació internacional que tenen. I si encara faltava alguna cosa, tenen a les seves mans la guerra bruta, que vol dir fer servir determinades estaments de l'Estat per, de manera il·legal, allò de l'Operació Catalunya, no? De manera il·legal, carregar-se els lideratges sobiranistes de Catalunya. Fixeu-vos si en tenen de cartes. I oi que les estan utilitzant totes? I la pregunta que us heu de fer, que jo també he fet moltes vegades, és quines tenim nosaltres? Tenim els fiscals? Tenim l'aparell judicial? Tenim els grans mitjans de comunicació? Tenim la capacitat de relació internacional? Tenim el control de l'aixeta? No tenim res de tot això. Per tant, les nostres cartes són un projecte clar, una voluntat decidida d'arribar a aconseguir-lo i al costat de la determinació de les institucions catalanes una capacitat de mobilització molt gran que ells no tenen. Heu vist alguna manifestació en aquests darrers 5 anys a Catalunya o fora de Catalunya amb gaire gent a favor de la unitat d'Espanya? Ja sabem que és un tema sagrat perquè ve de la Bíblia. Això, ja ho sabem. Però no mobilitzen ningú. I allò que sembla diabòlic i que deu ser dels inferns, que és la sobirania catalana, doncs mira, això mobilitza un munt de dimonis que sou tots vosaltres. Ara faig referència als pastorets i a la faràndula. Posant-hi una mica d'ironia. Però funciona així, això. Per tant, aquestes són les nostres cartes. Juguem-les. Perquè no en tenim d'altres. Senyor Lloquet. Digui'm Rovelló. Jo crec que s'ha deixat una carta, que és l'altre extrem. L'operació diàleg.
a l'intentar fer veure que hi ha una proposta, Correcte. intentar posar dubtes dins del món sobiranista, dins del catalanisme, i que això faci tremolar les cames. Existeix aquesta operació? Si existeix aquesta operació, quina creu que ha de ser la reacció del conjunt de partits i societat catalana? No m'hi he referit i teniu raó, perquè com que jo no me la crec, ja me n'he oblidat. Jo aquesta operació diàleg, doncs, simplement no me la crec. És una pura estratègia per part del govern espanyol, que ha quedat en minoria. Recordeu, És curiós que l'operació diàleg surti just quan el govern espanyol del PP queda sense majoria. Molt curiós. I no me la crec per una raó, perquè si fos veritat, si aquesta operació de diàleg fos veritat, en aquest moment s'estaria parlant, com a mínim, d'una proposta del govern espanyol o de l'estat espanyol que es pogués valorar a Catalunya per ser votada. Com a mínim s'estaria parlant d'això. Heu vist això, que existeixi en algun lloc? Per tant, què és l'operació diàleg? L'operació diàleg és una operació de maquillatge per intentar, és una cortina de fum, per intentar crear dubtes entre determinada gent de la societat catalana que diguin, home, ara resulta que els de Madrid estan disposats a dialogar i nosaltres no. No és veritat, ja us ho he dit abans. El govern de Catalunya està disposat a dialogar. Ara està disposat a dialogar sobre el tema i disposat a dialogar sobre qualsevol altra cosa. Per tant, això és una operació, insisteixo, de maquillatge que jo crec que no l'hem de considerar seriosament. Tant de bo fos seriosa, però crec que no ho és. I ja que no existeix, des del seu punt de vista, creu que no és també una operació per presentar els polítics catalans com persones absolutament tancades a la negociació? Sí, és clar que sí. Ara intenten canviar el marc, no? El marc era, hi ha una societat catalana que és dialogant i pacífica, i hi ha un govern espanyol que és intolerant i molt dur. Això era així, i això ho discutia poca gent, fins i tot a fora. Ara intenten fer veure que hi ha un govern espanyol que és dialogant i amable i una societat catalana que és intolerant i intransigent, que no vol el diàleg i que a més és violenta. Perquè fixeu-vos, que va passar fa uns dies, també motiu del judici, es va estar 2 o 3 dies parlant, rienda suelta, que diuen en castellà, no?, d'aquelles enormes amenaces d'aquella persona que sortia del jutjat, no?, i que va veure odi en els ulls d'algú i que aleshores es va fumar un cigarro a la salut de no sé qui, amb actitud una mica desafiant, però resulta que llavors és que la societat catalana s'ha tornat violenta i que el sobiranisme és una colla d'esbojarrats que es dediquen a pressionar i a insultar la gent. Estan intentant canviar el marc, cosa que vol dir que no ens l'hem de deixar canviar. Això també és molt important que ho sapiguem, no? Perquè aquesta partida la teníem guanyada nosaltres. I ara aquesta no ens la podem, no ens pot quedar desendreçat, això, no? Però és evident que això ho intenten. Quan deia que tot això depèn de nosaltres com a societat, vol dir també que el principal risc no és l'estat espanyol sinó nosaltres? A veure, no el principal risc, però el principal repte sí. Canvieu risc per repte. El principal repte el tenim nosaltres mateixos. Diguem-ho d'una altra manera, suposo que podem parlar clar. Si la societat catalana hagués estat preparada per un salt d'aquesta magnitud abans, molt temps abans, ja no seríem on som. Per tant, si no hi hem arribat en el que pretenem ara és perquè a Catalunya li ha faltat, en moments determinats de la seva història, la força o la majoria, i quan parlo de força penseu sempre en una força pacífica, li ha faltat la força, la majoria social, la determinació per arribar-hi. I també una mica la sort en algunes ocasions. Ara, aquesta vegada, com a mínim dona la impressió de que això també ha canviat a dintre de Catalunya i de que estem ja molt a prop, si no l'hem passada, estem molt a prop de tenir aquesta força que en alguns altres moments de la història ens ha faltat. Per tant, el risc no, el repte el tenim nosaltres. És veritat que una vegada aquest repte nosaltres el superem perquè siguem prou gent, és veritat que no tot ho tindrem fàcil ni de bon tros, no us estic pintant pas un camí de roses. No, ens ho seguiran posant molt difícil. Però si aquesta força nosaltres no l'arribem a tenir, aleshores no hi ha possibilitat de guanyar la partida.
Per tant, el nostre repte és com apleguem prou gent decidida i com apleguem prou voluntat entre la gent de Catalunya com perquè aquest objectiu es pugui arribar a aconseguir. Sabem que quan parlo d'objectiu parlo de dos objectius. El primer és com podem arribar a fer un referèndum, que vol dir demostrar a tot arreu del món que estem disposats a decidir el nostre futur. Aquest és el primer repte. I segon, una vegada fas un referèndum és per dir que sí o per dir que no. I per tant el segon repte és, si fas el referèndum, hem d'intentar guanyar-lo. Cadascú intentarà guanyar-lo i nosaltres, òbviament, defensant el sí, intentarem que guanyi el sí. No? Junts pel Sí i la CUP van sumar un 48% dels vots aquell 27 de setembre del Gairebé. 2015, el PSC, el PP i Ciutadans un 39%, i després hi ha un 12-13% que van votar Catalunya Sí que es pot, i recordem, 100.000 persones van votar Unió Democràtica. I a banda hi ha un 23% de persones que no van anar a votar, perquè la votació va ser del 77%, la participació va ser del 77%. Hi ha gent que no tindrà l'estelada penjada a casa, que la independència se la mirarà amb cert respecte, que conceptualment podria anar a votar sí, però li fa por tot això que hem anat explicant. Aquest no camí de roses, aquesta aixeta tancada. Què li diria a aquesta gent que l'únic temor que té no és el futur, perquè veu que conceptualment Catalunya se'n pot sortir, sinó en aquest trànsit? Què li diria a aquesta persona que dubta sobre si donar suport o no a la independència de com serà aquest trànsit per, bàsicament, tranquil·litzar-la? Doncs mireu, si aquesta persona em fes alguna pregunta concreta, li respondries... Les pensions. Val, d'acord, doncs ara hi entrem. Però com a concepte d'entrada li diria, abans d'entrar en les pensions, li diria hem de perdre la por a tenir por. Perquè si no perds la por a tenir por, mai ets lliure. Sempre ets un súbdit. Com a concepte. Ja sé que fa por alguna d'aquestes coses, no ho nego, no és que ara jo intenti pintar aquí un país de valents allò arrauxats, no, en absolut. Però el que vull fer entendre és que, tot i que és evident que ells tenen capacitat de fer por, si nosaltres aquesta por la sentim molt i ens quedem presoners de la por, mai aconseguirem la nostra llibertat. Per tant, sempre serem súbdits. I això té un preu. O diguem-ho al revés. La independència té un preu, però la dependència actual té un cost, que també hem de saber explicar a les persones que ens facin determinades preguntes. Per exemple, si ara algú em preguntés pel tema de les pensions i fos un pensionista que està cobrant, en aquest moment, de l'estat espanyol, jo li diria dues coses. Li diria, tens la garantia de que aquesta pensió que cobres a l'estat espanyol la cobraràs sempre? Jo no. Posats a fer por, tu, per exemple, que encara no has arribat als 30, perdó, has passat just als 40, oi? Just, doncs que ets de l'any 75, tu, no? Sí. Del 75. No t'ho pensaves que ho sabries, no, això? No. Clar, tu tindries dubtes. Tu ets del 31 de gener del 56. Consti que he portat a la meva dona que no som parella de fet. Ara he perdut el fil. Veus? Les pensions. Les pensions, exacte. Doncs primer li diria, vostè té alguna garantia de que aquesta pensió la cobrarà sempre? Bé, primera pregunta. Però sobretot li diria una altra cosa. Li diria, a veure, com que les pensions no són una dàdiva que et concedeix l'Estat, sinó que és un dret que tu tens acumulat com a conseqüència de la cotització que s'ha fet i dels anys que has cotitzat, com que és conseqüència de tot això, com es paguen les pensions en un país? Es paguen gràcies als cotitzants d'ara. Si ara no hi hagués cotitzants, no hi hauria pensions per molts drets que estiguessin acumulats. Llavors, els cotitzants d'ara qui són? La gent que té feina ara o que desenvolupa una feina. Un autònom, un empleat, una persona que treballa al taller, un cambrer en un bar, un periodista. Aquests són els que estan pagant les cotitzacions. I aleshores la pregunta que jo li faria a aquesta persona que posés en dubte això seria la següent. Li diria,
Com estan millor garantides les pensions? En un país que hi ha més feina i millors salaris o al revés? Si les pensions es paguen amb les cotitzacions, vol dir que quanta més feina hi hagi i millors salaris, millors cotitzacions, i millors cotitzacions vol dir més garantia de pagar pensions. I l'altra pregunta final seria, em podria dir a on hi ha més feina i millors salaris, si a Catalunya o en el promig espanyol? Resposta. Per tant, si a Catalunya hi ha més feina que no pas en el promig espanyol i els salaris són més alts que no pas en el promig espanyol, cosa que és veritat, doncs escolteu, a on estan més ben garantides les pensions? Doncs a Catalunya. Ara, jo sóc dels que també sempre hi afegeixo que en el cas de que arribem a tenir el nostre propi estat, escolteu, tant de bo les pensions a Espanya les puguin pagar sempre, perquè és que no li volem cap mal. Jo no li vull cap mal a ningú i tampoc a cap persona que visqui en el conjunt d'Espanya. Nosaltres defensem un projecte en positiu i no volem cap mal a ningú. Per tant de bo les pensions estiguin garantides a Espanya i a casa nostra. Però a casa nostra ho estaran més que no pas a la resta. Si li sembla, president, comencem el torn d'intervencions del públic. Repeteixo el que ha dit en Baró. Com més breus siguin les intervencions, més de vostès podran parlar. No sé qui gestiona el micròfon. Vosaltres mateixos. Aviam, per allà, hi ha alguna pregunta? Allà. Aquesta senyora. Molt bé. Hola, bon vespre. Exercir les competències i els poders d'un estat no és una funció senzilla i en molts aspectes és una funció dura, sobretot en situacions... Que pot alçar la mà un moment perquè el president el pugui veure. Perdó. Allà al mig. Ara, perfecte. Miri, volia dir que em sembla que exercir les competències i poders d'un estat no és una funció senzilla i en molts aspectes és una funció dura, sobretot en situacions on hi ha més d'un subjecte polític que mal de pertenir al control d'un mateix territori. I voldria saber si en aquest marc creu que el moviment independentista és prou sòlid i té prou... O sigui, si està disposat a assumir aquest rol. Si entenc bé la pregunta, seria assumir el rol de dirigir un estat, amb tota la complexitat que això té. I de defensar l'exercici de la sobirania estatal en un territori on hi ha un altre subjecte polític, en aquest cas l'estat espanyol, que també està maldant per no perdre aquest control. Correcte. Això és el que... Com es diu vostè, per cert? Bernat, perdó. Bernat, això és el que està a prova en aquest moment. Això és el que està a prova. La resposta jo no la tinc. La teniu més el conjunt de la població que no pas jo individualment. Jo crec que sí que ho estem de preparats. Crec que sí. Ara també us dic una cosa. Si s'assoleix l'estat català, jo hi afegeixo en el marc europeu, perquè crec que és on ens convé estar, aleshores hi ha tota una sèrie d'obligacions i de deures que nosaltres hem de ser conscients de que hem d'exercir com a futur estat i que a vegades no són objecte de debat en la societat catalana i tampoc en el món sobiranista. Per exemple, l'estat català futur ha de tenir un esquema de defensa, ha de tenir un esquema de seguretat, ha de tenir un esquema de pertinença a determinades organitzacions internacionals, ha de ser un estat fiable des del punt de vista dels pagaments internacionals, ha de ser un soci fiable en determinades matèries sensibles. I tot això és exercir la sobirania i dirigir un estat. També, no és només invertir a Rodalies o en els ferrocarrils o no sé on. Són totes aquestes altres coses que són, diguem-ne, són àrees complexes de la gestió d'un estat. Jo crec que a vegades, encara que se sentin alguns discursos una mica, jo penso frívols en el nostre país, jo crec que el país està preparat per ser un actor fiable en el món i per col·laborar-hi d'una manera més a més interessant. I crec que en el moment en què tinguem totes les eines a la nostra mà, despertarem, desvetllarem una sèrie d'energies i de talent en aquest país que està per veure aquest potencial. Jo crec que aquest potencial és molt més alt del que algunes vegades ens pensem.
Més preguntes? Evidentment tindrem un territori compartit amb un estat que és l'estat espanyol, però escolteu, exactament igual que els portuguesos. Si us agafeu la península Ibèrica, a llevant estarem nosaltres, a ponent estan els portuguesos i al mig hi ha tota la resta. Què vull dir amb això? Que igual que els portuguesos ho han pogut fer compartint un territori, per què no els catalans? Que som menys, però tenim el mateix volum econòmic que Portugal, sent 2,5 milions de persones menys. Vol dir que el nostre potencial és evident en aquest sentit. El noi de la pulsera vermella, exacte. Bona nit, president. Soc l'Anthony Corey, de la JNC de Sabadell, i la meva pregunta anava dirigida per què creu que es faria en el cas de que l'Estat volgués fes ara mateix una suspensió de l'autonomia i posés el Millo de president del govern de Catalunya. El Parlament de Catalunya hauria de declarar amb les lleis de desconnexió la independència unilateral avui mateix, en aquest cas? Gràcies. Només això. Si arriben en aquest extrem, ja no parlo de qui posarien, perquè poden tenir idees pitjors. No els hi donem idees que... A veure, és a dir, quan jo us deia han de calcular bé les seves accions, per què us ho deia? Us ho deia perquè ells poden tenir la sensació de que amb la seva força poden impedir determinades coses. Poden tenir aquesta sensació. Per altres coses perquè aquesta força l'han exercida sempre i gairebé sempre han guanyat. Si mireu els últims segles és així. Per tant, poden tenir aquesta sensació, però no poden perdre de vista una cosa que també ha guanyat, que és el capteniment, la voluntat decidida de la societat catalana al llarg de la història de no perdre el sentit de l'autogovern. I Catalunya no ha tingut prou força històricament per arribar a ser un estat com Portugal o com Dinamarca, que jo el poso d'exemple moltes vegades. No ha tingut prou força fins ara, però ha tingut prou força per aguantar davant d'un estat espanyol que volia carregar-se el que nosaltres representem. Des d'un punt de vista lingüístic, des d'un punt de vista cultural, des d'un punt de vista econòmic, des de molts punts de vista. Per tant, no hem tingut tanta força com per arribar fins al final, però hem tingut prou força per defensar el nostre sentiment d'autogovern. Què vull dir amb això? Que han de calcular bé quina seria la reacció de la societat catalana, no només del Parlament de Catalunya, de la societat catalana, si volen arribar tan lluny com per plantejar-se la suspensió de l'autonomia. Perquè aleshores es poden trobar amb una reacció molt més dura, no dic violenta, dic molt més dura del que ells es poden pensar. I aquesta seria la nostra força una altra vegada. Per tant, escolteu, si jo hagués de fer alguna recomanació a Madrid, que no m'escoltarien, és evident, però si l'hagués de fer els hi hauria de dir aneu amb compte perquè heu de calcular molt bé les conseqüències dels vostres actes. Per allà hi ha una paraula, aquí també n'hi ha una altra. Bona nit, president. Miri, em dic Dorian. Li vull fer una mica d'advocat del diable. Vostè amb el pensionista li diria no pateixis, no tinguis por perquè cobraràs aquí. Però el pensionista pot dir, bueno, però com que hi haurà un barrabadorum no treballarà ningú. Les empreses marxaran, que no veieu que marxaran, que no hi haurà feina, que no hi haurà diners, que no... Com? És un dia, és un dia. Se sent? Ah, la boca, perdó. No, suposo que s'ha anat sentint. És un dia, no vol dir que jo ho pensi, però faig advocat del diable. Llavors, doncs, a dir, bueno, marxaran o no. I la segona pregunta, imaginem que sí, que treballem, d'acord, però el primer mes, segon mes, tercer mes, quart mes, cobraran de seguida aquests pensionistes si la talla l'aixeta? Dic jo, no ho sé, és una pregunta. Està clar, és una pregunta que és molt convenient i al mateix temps molt interessant. Mireu, jo amb això intento explicar sempre, a tot arreu, que el sobiranisme català, si guanya la partida de la majoria social, que ja estem molt a prop, si guanya aquesta partida, té la base de legitimitat per començar a construir l'Estat. Però, jo sempre hi afegeixo,
com que un estat de fet no existeix fins que no és reconegut a nivell internacional, i això no és automàtic ni immediat, vol dir que aleshores entres en una fase en què t'has de guanyar el reconeixement. I fins que no t'has guanyat el reconeixement, tu la plena sobirania no la pots exercir. Per tant, el que vull fer entendre és no es pot posar a ningú en el nostre país en una situació individual d'indefensió. És a dir, que quan jo dic al pensionista que em faria aquesta pregunta, no t'has de preocupar respecte a la situació que tens ara, és perquè també hi afegiria, perquè, de fet, fins que no hi hagi constituït l'estat català amb tota la seva capacitat econòmica i legal, tu has de seguir cobrant la pensió de l'estat espanyol, que és qui te l'ha de pagar perquè els drets els tens acumulats amb l'estat espanyol, no amb un futur estat català. Per tant, l'estat català pot substituir l'estat espanyol a partir del moment en què és un estat amb totes les conseqüències, no abans. I això val per les pensions i val pels impostos. Ja m'avanço a alguna possible pregunta. No s'ha de posar la pistola al pit i en una situació d'indefensió aquella gent que ha de pagar impostos a l'agència tributària i que es pot quedar en una situació d'indefensió jurídica total, segons com es facin les coses. Per tant, també en el tema dels impostos, fins que l'estat català no estigui legalment constituït i en plena capacitat operativa, no s'ha de posar a la gent en aquesta situació. Això vol dir que, escolteu, que s'han de fer les coses de l'única manera que es poden fer, perquè si no es fessin d'aquesta manera, les conseqüències de fer-les malament seria simplement que molta gent faria marxa enrere. I per tant l'objectiu que volem aconseguir no el podríem aconseguir. No sé si m'explico. M'he explicat? Sí? No, fixi's, és que, per tant no m'he explicat bé. En el moment en què l'estat català ja és un estat plenament operatiu i amb capacitat legal, és que els impostos llavors ja es paguen a Catalunya. El que no vulgui pagar els impostos a Catalunya ja no pot operar com una empresa catalana. Pot ser que alguna empresa marxi, jo no dic que no, també pot ser que vingui alguna empresa que ara no hi és. Poden passar les dues coses. També pot ser que amb més instruments a la mà a dintre de Catalunya surti un moviment de gent emprenedora que faci més coses. Això també pot passar. Per tant, l'únic que li vull dir és el pensionista ha de seguir cobrant la pensió de l'estat espanyol fins que l'estat català tingui capacitat i seguretat de que li podrà pagar la pensió. Però fins que no arribis a aquest punt, el pensionista té tot el dret a cobrar la pensió de l'estat espanyol i l'estat espanyol no li pot negar. Per això dic que no hi ha d'haver intranquil·litat. Només hi podria haver intranquil·litat si sentíssiu un discurs fet des de Catalunya que digués, escolta'm, ens tirarem a la piscina, tingui aigua o no tingui aigua i després ja veurem les conseqüències. Si sentiu aquest discurs, poseu-vos en guàrdia, perquè és molt valent, però ens deixarà amb un 10% a favor de la gent, ens deixarà amb un 10% de gent a favor de la independència. Ara, si sentiu aquest discurs que us faig jo, que no és tan de piti, però que intenta que no hi hagi ningú que baixi del tren, perquè si no tenim la majoria social no arribarem a l'objectiu, doncs escolteu, el que no anem és a fer això per perjudicar la gent. És evident, és al revés, no? És per beneficiar-les, perquè puguem viure millor, perquè d'aquí uns anys les pensions a Catalunya estiguin més ben garantides que no pas ara a Espanya, per exemple, parlant de pensions. No? Allà hi havia una intervenció, després allà. Sí. Allà. Jo. Bona tarda, president Josep Grau. A veure, jo volia preguntar respecte al referèndum, si al final no podem fer el referèndum per dues qüestions. Primera, perquè el govern espanyol no ens el deixa fer i posa totes les traves possibles a través del Tribunal Constitucional, o bé aquest referèndum no hi ha garanties jurídiques suficients pel funcionariat i els secretaris dels ajuntaments, peça imprescindible perquè pugui ser vinculant, i això també seria un dels dubtes que tindríem amb aquest referèndum, que el funcionariat i els secretaris dels ajuntaments participin amb garanties jurídiques per la seva feina. Si això no es pogués fer, la pregunta és, la DUI és el següent pas? Correcte. Correcta la pregunta. Ara veurem la resposta. Mireu, el problema de la DUI no és tant que sigui un acte unilateral.
perquè en algun moment has de fer alguns actes unilaterals si no tens manera d'acordar res amb el que tens al costat. Tu pots dialogar molt, pots intentar acordar, però si a l'altre costat hi ha una paret, doncs et pots donar donant cops de cap i al final et faràs mal. Per tant, és evident que el 9 de novembre de l'any 14 va ser un acte unilateral. És evident. I per això estem aquí on estem ara. No aquí a Sabadell, vull dir, per això nosaltres estem on estem. Va ser això. Per tant, el tema no és si és unilateral o no, el tema és si tenim prou força com a país per arribar fins al final. Aquest és el tema. No? I aleshores, amb allò que dèieu, el fonamental són que es faci amb garanties. Si el referèndum no es pot fer amb garanties, no serà considerat un referèndum. Per tant, és clau que el govern trobi la manera i el Parlament trobi la manera de que es faci amb garanties. També us diré una cosa, el tema del 14, de l'any 14 no s'ha de repetir, això ja està fet. Però una cosa que és curiosa i que la gent no sap, i que jo a vegades l'explico, el 9 de novembre de l'any 14, amb una consulta feta per 42.000 voluntaris i amb el suport logístic de l'administració, hi va haver menys incidències que en un procés electoral perfectament reglat, amb un cens constituït, amb funcionaris funcionant i amb totes les garanties. Hi va haver menys incidències. Imagineu-vos si la capacitat d'autoorganització de la societat catalana és potent, que sense normes es va poder fer una cosa molt ben feta. Evidentment això no s'ha de repetir d'aquesta manera perquè això ja està fet. I ara la clau és que govern i Parlament trobin la manera de que aquest referèndum es pugui fer amb les degudes condicions i garanties, perquè si no, no serà reconegut. I si no és reconegut, doncs ja no serà un referèndum aleshores. No? Per tant, jo espero, ja ho he dit diverses vegades, que igual que l'any 14 vam trobar la manera de fer-ho i de posar les urnes, que aquesta vegada també es trobi. No cal dir, també en la vostra línia, que l'estat espanyol, advertit de tot el que es pensa fer, doncs posarà totes les traves possibles i una trava que pot posar és amenaçar els funcionaris amb què perdran les seves carreres professionals. Això, evidentment, ho faran. Hola, bona nit. Georgina Pujals, membre de l'executiva del PDeCAT d'aquí de Sabadell. Ha contestat una mica en relació al tema de les pensions. Jo volia preguntar-li pel tema dels impostos, perquè com comentava, si ens tallen l'aixeta tenim un problema econòmic, però si ens posem en la situació, agafem el referèndum surt que sí, el període aquest de transitorietat en què les empreses han de pagar, tenen unes obligacions compartides amb l'estat espanyol i l'estat català. Com ho veu aquest període en quant a que les empreses deixin de pagar els impostos a Espanya, ens ho paguin a nosaltres i també aquelles activitats que estan supervisades per l'estat espanyol passin a ser supervisades per nosaltres i si l'estat espanyol estaria, no sé, aquesta situació d'impàs com la veu? Teniu 2 minuts de paciència perquè us expliqui una teoria econòmica? Oh, i tant. 2? A veure si ho aconsegueixo fer en 2 minuts. Mireu, potser us sorprendré una mica amb el que us diré ara, però en el cas de que l'estat espanyol i la comunitat internacional vegin que la constitució del futur estat català és inevitable, que és irreversible, que ja hi anem i que ja ho fem, quan vegin això, Espanya tindrà una pressió enorme per seure a la taula a negociar les condicions en què s'ha de constituir el futur estat català. I ara us explicaré, en 1 minut i mig, que és el que em queda, la teoria econòmica aquesta. Espanya en aquest moment té un deute públic que equival al 100% del que se'n diu el seu PIB, és a dir, la seva capacitat de generar riquesa en un any. 100%. És dels països endeutats. Si perd l'economia catalana d'un dia per un altre sense acord, vol dir que Catalunya es constitueix com un estat, es queda la seva producció de riquesa i els seus impostos, l'estat perd el 19% de la seva riquesa d'un dia per un altre i es queda amb el 100% del deute públic, que ja no és el 100% sobre el seu PIB, passa a ser el 125 o el 130%. Per tant, en aquell moment l'economia espanyola esdevé altament amenaçada per part de
una cosa que n'heu sentit a parlar i que ningú li posa cara, que se'n diuen els mercats. I això que no sabem quina cara tenen és com les bruixes. A verlos, ailos. Existeixen. Fixeu-vos si existeixen els mercats que quan Grècia va tenir el problema que va tenir, Irlanda també, etc., van actuar sobre l'euro i van posar l'euro, la moneda comuna, amb els alemanys a dintre i els francesos i els italians, contra les cordes. I no va actuar un govern, van actuar els mercats, perquè es van posar nerviosos. Us asseguro que els mercats es posaran nerviosos si Espanya perd Catalunya i es queda amb el 100% del deute públic que tenen ara. Perquè és evident que si no hi ha acord de res, Catalunya no té per què assumir la part que li tocaria del deute públic espanyol. Per tant, com que això és inviable, perquè amenaçaria el mateix euro una altra vegada, com que això és inviable, és impossible que això passi. Per tant, si Catalunya està totalment decidida a tirar endavant i té la majoria i les condicions i la voluntat i el reconeixement i al final l'estat català apareix, no us preocupeu perquè aleshores, agradi o no, per imposició dels elements externs poderosos, l'estat espanyol haurà de seure amb el futur estat català i arribar a acords que evidentment ens costaran coses també a nosaltres, perquè tots els acords costen alguna cosa. Som vora de 8:45 del vespre. Perdó, però no sé si us he tranquil·litzat gaire amb això. Però llavors, perdó, Jofre, és que ara m'he deixat el tema dels impostos. En el marc aquest, els impostos és el mateix que les pensions. El govern català no ha, ho dic així, no ha d'imposar el pagament d'impostos a una agència tributària catalana fins que no tingui totes les eines a les seves mans per fer complir aquella llei amb totes les condicions. Perquè si ho fa així, si té la tentació de posar la pistola al pit de les persones a títol individual i de les empreses, es trobarà amb uns quants herois i amb un munt de gent que no seguirà. Per tant, perdrem la partida. I com que la partida la volem guanyar, ho hem de fer d'una manera que la puguem guanyar. I això inclou els impostos. Una última intervenció aquí, aquest senyor. Sí. Allà. Hauríem d'anar acabant, Un segon. Silenci, sisplau. Tens un micròfon, digues. Sí, tens veritat. Que preguntin els tres que tinc i que contesti d'una tacada, si et sembla. Sí, va bé, president. Fem-ho així? 1, 2, 3, sisplau. A les vostres ordres. Xavi Carbonell, president, jo li faré una pregunta més personal, que segur que ja hem preguntat moltes vegades, però li haig de dir. Tornarà? Bona nit. Bona nit, president. Jo em dic Bua, sempre he estat també en B baixa, he estat en tot i me sento afrocatalà i la gent com nosaltres que vivim aquí fa molts anys sentim català. Llavors volem saber què passarà amb l'agència tributària catalana quan Catalunya va decidir ser independent. Primer i segon, què passarà amb els nostres fills? Quin futur li esperarà dia demà, no? Quin futur? La segona no l'he entès, perdó. Quin futur li esperarà demà? Aquí. El futur dels nostres fills. Els fills, ja ho dic. Val, perdó. D'acord. L'última. Hola, em dic Joan. En el cas més que probable de que s'inhabiliti el govern per haver tingut la gosadia d'organitzar un referèndum, a qui li correspondria convocar unes noves eleccions aquí a Catalunya? Aquí. La segona pregunta seria, no seria més lògic convocar unes eleccions i camuflar-hi el referèndum dins perquè les eleccions sí que són legals i no ens les poden impedir i organitzar el referèndum dintre de les eleccions? A veure, si m'ho permeteu, si no és un desordre massa gran, començo pel final i acabo pel principi del tornarà o no tornarà. A veure, fixeu-vos, jo ara no us puc avançar la solució definitiva, entre altres coses perquè ara jo no estic en el govern. Això no vol dir que estigui desconnectat, però
no us ho puc ara confirmar del tot. Se n'ha parlat d'aquesta opció, de fer un referèndum al costat de les eleccions. Quan jo vaig haver de decidir i estava en el govern, com que jo sé que quan fas unes eleccions la paella pel mànec la tens tu i l'estat espanyol no t'ho pot impedir, jo vaig intentar transformar unes eleccions en un plebiscit, que no ens havien deixat fer d'una altra manera. I en aquell terreny jo jugava segur. Només em va fallar una cosa, que en Jofre Llombart hi feia referència abans, que són els comuns. Catalunya sí que es pot. Perquè de tots els partits, l'únic que no es va deixar comptar ni en el sí ni en el no va ser aquest. Si aquests s'haguessin deixat comptar en un costat o en un altre, hauríem pogut sumar vots. Vam arribar, com es deia, al 48% del sí, Junts pel Sí més la CUP, això es va comptar bé, 39% del no, socialistes, PP, Ciutadans, això també es va comptar bé, però aquest 12-13% de diferència, 12-13, no el vam poder comptar ni en el sí ni en el no, perquè els propietaris d'aquell vot van dir clarament no volem ser comptats ni en el sí ni en el no. Això és el que no ens va permetre comptar vots i ens va obligar a comptar diputats i diputades exclusivament. I és l'argument que utilitzen a Madrid per dir que no hem passat del 50%. Bé, què vull dir amb això? Que el terreny controlable són les eleccions. Unes eleccions, evidentment, es poden transformar en una altra cosa que tingui una dimensió superior a unes eleccions. Depèn de com juguin els partits polítics que concorrin en aquelles eleccions. Ara, el tema que ara s'està parlant en algun lloc és, em sembla que és el que vostè insinuava, no? Es pot fer el dia d'unes eleccions autonòmiques que no es poden impedir un referèndum al costat? Aquesta era la pregunta, em sembla, no? Bueno, això jo no ho sé, jo no ho sé. Ara, us dic una cosa, una mica per olfacte. El perill d'aquesta estratègia, buscats a posar-li un perill, que s'ha de pensar, és que com que el referèndum sí que faran tot el possible perquè no es pugui fer i el declararan absolutament il·legal, que no fos cas que posant dos urnes una al costat de l'altra t'acabin declarant també il·legals les eleccions, amb la qual cosa ens quedem sense cap marge. Aquesta conseqüència s'ha de calcular bé, perquè ara el terreny de les eleccions el dominem nosaltres. Això ens queda a la nostra mà. Si perdem aquest terreny, escolteu, no ens queda res. Més que la mobilització i el soroll i un munt de coses, no? Per tant, s'ha de calcular bé les conseqüències d'un plantejament així, que no és que sigui descabellat, vull dir que té un sentit, però s'ha de veure els pros i els contres, i això és el que ha de fer el govern en aquest moment i el Parlament en el moment en què es decideixin a convocar aquest referèndum. No sé si he respost amb això. Sí? Aleshores, perdó. Doncs si s'inhabilita el govern, doncs esclar, aleshores doncs no hi ha, esclar, si s'inhabilita tot el govern, doncs hem de veure si queda algú en el Parlament per poder fer alguna feina. Perquè no ho estic dient en plan de broma, vull dir que clar, la inhabilitació, a veure, la inhabilitació, penseu també una cosa, en el moment en què t'inhabiliten, tu tens un recurs. Per tant, també s'hauria de ser una mica astut. Si t'inhabilita el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, que és la instància que hauria d'actuar, com està actuant amb nosaltres, en el moment en què tu presentessis un recurs davant del Tribunal Suprem tindries unes setmanes de marge. En aquelles setmanes convoques les eleccions. Perquè t'han inhabilitat, però no és ferm. I per tant els hi fas un gol per l'escaire. Jo faria això, si arribéssim al cas. L'agència tributària. Agència tributària. Em sembla que poc o molt ha sortit abans, no? Poc o molt. Però l'agència tributària, des d'un punt de vista tècnic, no té cap problema. Té cap problema. A veure, els problemes tècnics que puguin sortir en una agència tributària, hi ha capacitat tècnica i professional a Catalunya per resoldre'ls sense cap incidència. És un problema de rodatge. Quan una cosa comença a rodar, doncs té imperfeccions, i quan acaba rodada, doncs aquelles imperfeccions es poden anar simplement solventant. Però això és des d'un punt de vista, diguem-ne, d'organització tècnica, d'estructura tècnica. Des d'un punt de vista de concepte, és el que us deia abans,
L'Agència Tributària Catalana ha d'estar preparada, però no pot començar a actuar amb tots els impostos que es paguen a Catalunya fins al moment en què l'Estat català futur no tingui totes les eines d'intervenció a les seves mans. Perquè la primera cosa important d'una recaptació fiscal és la capacitat de fer lleis en el Parlament. Si no tens capacitat de fer lleis en el Parlament en matèria fiscal, és igual que tinguis una agència tributària o no. Fixeu-vos el cas basc o el cas navarrès. Ells no són un estat, formalment, estan dintre de l'estat espanyol, políticament i legalment, però tenen capacitat en el seu Parlament de modificar els impostos i d'establir l'estructura fiscal que es paga en el País Basc i a Navarra. I a més tenen unes agències tributàries que després fan la gestió fiscal o tributària en aquells territoris. Però ells el bàsic que tenen és la capacitat d'actuar a través del Parlament, de fer lleis, de fer normes en matèria fiscal. Això és el que tenim nosaltres. Vaja, tenim molt poquet. Doncs l'agència tributària, des d'un punt de vista tècnic, no té problema, des d'un punt de vista d'operativitat necessitem que l'estat català existeixi i sigui plenament operatiu perquè l'Agència Tributària Catalana pugui obligar als ciutadans de Catalunya i a les empreses de Catalunya a pagar els impostos a Catalunya. I això no ho aconsegueixes fins que no tens el teu estat de ple dret. És una mica el que us he intentat explicar abans. No? I heu dit els nostres fills. Feu-vos la pregunta següent. Catalunya pot arribar a ser, creieu, jo ara us faig una pregunta que és retòrica, no cal que la contesteu perquè sou molts, però Catalunya pot arribar a ser un país com Dinamarca? És a dir, pot arribar a ser la Dinamarca mediterrània, no cal ser com Dinamarca perquè allà fa molt fred, però pot arribar a ser la Dinamarca mediterrània? És a dir, pot ser un país com el que ara us descriuré, no en 2 minuts sinó en 1 minut. Pot ser un país que tingui alta ocupació i poc atur, salaris dignes, bones oportunitats, economia oberta, innovadora, un estat del benestar sòlid, robust i sostenible i una democràcia d'alta qualitat? I què interessen els vostres fills? Això o una Catalunya que se n'acabarà sortint d'alguna manera però que no podrà convertir-se en un dels millors països del món perquè no té la caixa d'eines. Serà un bon país, com és ara, però no té la caixa d'eines per convertir-se en un dels millors països del món, que vol dir un país que quan tu hi neixes tens moltes més possibilitats i seguretats que no pas en un altre país que no és tan bo. Vol dir això? Doncs si la resposta que us feu-vos aquesta pregunta cadascú de vosaltres, si la resposta que us doneu és tenim capacitat com a país en uns quants anys per acabar-nos convertint en una Dinamarca mediterrània, si la vostra resposta és aquesta, ens convé tirar endavant. I després hi ha la pregunta... Parlant dels fills. Hi ha la pregunta d'aquell noi que... Aquesta pregunta és la més difícil de totes. Que com que al principi jo he dit que demà anava a Euskadi, ell ha preguntat si vostè tornarà. Tornaré d'Euskadi. No, tornaré dijous. Anava per aquí. Si tornarà. Jo l'he entès d'una altra manera, però pot ser que parlés d'Euskadi, efectivament. No parlava d'Euskadi. Mireu, jo avui tinc un hàndicap, que és que he vingut amb la meva dona. Aleshores, davant de la meva dona no puc contestar. Què? No, ara seriosament. Mireu, en condicions normals, que no hi estem, però en condicions normals jo no hauria de presentar-me, en condicions normals, perquè a qui li tocaria presentar-se ara en nom de la nostra formació política és el president Puigdemont. Això seria lo normal. Jo m'he presentat 5 vegades a les eleccions, des del 2003 fins al 2015, he presentat 5 vegades, no? I he governat 5 anys. Això és de rècord, perquè vol dir que cada any de govern m'ha costat una elecció. El president Maragall, per exemple, va governar 3 anys i es va presentar 2 vegades.
El seu factor tampoc va ser molt bo, li va costar 1 any i mig de govern cada elecció. El president Montilla va anar millor, perquè es va presentar una sola vegada i va governar 4 anys. Bueno, no està mal. I el president Pujol, aquest és de rècord total, perquè es va presentar 6 vegades, una més que jo, només una més que jo, i va governar 23 anys. Vol dir que el pitjor sóc jo. Ja ho veieu, en aquest sentit del factor de conversió. Ara, més enllà de la broma o de la ironia, doncs el que vull fer entendre és que en condicions normals una persona que s'ha presentat 5 vegades i que ha governat relativament poc temps, no? però que ja hi ha estat i que ha fet tot el que ha fet, etc., en condicions normals no s'hauria de tornar a presentar. Ara, jo que en condicions normals hauria de dir no, en aquest moment no puc dir no per una cosa, perquè el president Puigdemont ha dit que ell no es presentarà. I com que ell diu això, si jo també m'autodescarto d'entrada, doncs aleshores la debilitat del nostre projecte polític és molt gran. Què vull dir amb això? El que vull dir és que en un altre moment jo hauria dit no, ara no dic que sí, que el que us diré ara no s'interpreti com un sí, però he d'estar obert a veure què passa en el moment final de tot això que estem vivint. I he d'estar al servei d'un projecte polític, en aquest cas amb una visió de país, com aquella que us he descrit, que un partit polític com el nostre, el Partit Demòcrata, té legitimitat per tirar endavant. El que sí que us puc dir és com actuaré quan hagi de prendre aquesta decisió. No us puc dir quina decisió serà, però us puc dir com la prendré. I la prendré exactament igual que la que vaig fer quan vaig fer el pas al costat ara fa 1 any i poc. I aquella vegada, i ho dic amb tota la modèstia, ara algú pot pensar que el que diré ara és molt presumptuós i molt immodest, però ho dic amb aquest risc. Aquella vegada jo com vaig actuar? Vaig pensar primer en el país, després vaig pensar en el partit i després vaig pensar en mi. I vaig marxar. I aquesta vegada, si he de tornar, pensaré primer en el país, després en el meu partit i després en mi. I no sé si tornaré o no, però actuaré així. Són vora les 9 del vespre, donaríem per acabat aquí aquest acte en nom de l'Assemblea d'Òmnium. Gràcies també a Caixa Sabadell un cop més per haver acollit aquest acte, un acte que començava amb el Gràndola Vilamorena, en què el president ha dit que la independència té un preu, però la dependència té un cost, que em recorda una mica el que van dir les persones que des dels Estats Units van declarar la independència a la Gran Bretanya, aquell freedom is not free, jugant amb el free com a lliure, però també com a gratuït. La llibertat no és gratuïta, freedom is not free. Per tant, Portugal, els Estats Units, cada revolta, cada gest històric té la seva imatge, la seva frase, i el president n'ha dit una que certament crec que podria ser una imatge de justícia poètica. No crec que hi hagi gest de desobediència més poètic que el de desprecintar una escola. Gràcies, president, gràcies, Òmnium, i gràcies, Assemblea.